El cor de la ciutat, capítol 630. Tenai, on de preneu? No voleu res més? No, el nano diu que no té gana. Ni un vas de llet? Fa uns dies que no es troba gaire bé. Això és que està enamorat i no li fan cas. Potser sí. Ens haurem de prendre amb calma. I he pensat que avui podríem mirar la final dels 6 Nacions. Anglaterra contra Irlanda, la tinc en vídeo. El rugby no t'agrada gaire, oi? No m'apassiona. Segur que per la tele em fan algun de futbol. Si vols, el mirem. Com vulguis. Max, per què no m'ho expliques? El què? No ho sé, què he fet que estàs tan enfadat? No és res. Perdona. A mi també em sap greu. Però no passa res, de veritat. Com vulguis. Però si algun dia em vols explicar alguna cosa, fes-ho. No tinguis por, eh? Així avui què? Em vindràs a ajudar al pis de la Núria? No sé si et podré ajudar gaire amb la cama així. Em fas companyia, eh? D'acord. A mig matí em va bé. El de mates no hi és i pleguem abans. Doncs menja l'entrepà. I tu? Me'n demano un altre. I et porto un refresc. Que ens queda tot el dia per davant. I hi ha feina, eh? Dani, Què? si vols al vespre, podem llogar una pel·li. Fet. Ja està. Està tot cap per baix, eh? És que estem fent joc per les meves coses. Ja me'n retirarem, sense nosa. Escolta, després deixaré les claus al Fede, eh? Ja les passaré a buscar. Compte-hi. I si voleu us podeu quedar i sopem plegats. Nosaltres tornarem d'hora. És que dèiem de mirar una pel·li a casa. Demanarem unes pizzas i farem unes cerveses. Però ho endreçarem tot, eh? Us aprofiteu ara que no hi ha la Clara, eh? Ja la trucaré, ja. Si voleu agafar alguna de les pel·lis que tenim per aquí... Clar. Va, nosaltres marxem, que si no hi haurà molta gent. Tens les claus del cotxe. Tens tu, no? Marcel. Les tinc jo, Ah, dona'm. Sí, home. Apa, adéu. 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 Això és un matrimoni. Que si les claus, que condueixo jo... Vols que mirem les pel·lis que tenen? Millor que passis pel videoclub. Aquest parell fan pinta de tenir pel·lis franceses, i la veritat. A mi tampoc no m'agraden gaire. Amb el rugby no, però amb això sí que coincidim. Què? Ens hi posem una estona? Sí, però jo t'aviso, eh? De lampista el que vulguis, però de fuster. Només cal que ho aconseguis. Tu treballes i jo miro. En tinc prou que hagis vingut. Vinga, va, som-hi. Què hi ha, Fede? Ha sortit una estona a tenir un encàrrec. Pots deixar aquestes claus per aquí? Són del Marcel. Ja les hi donaré jo. Vols una cervesa? Tens el diari? Sí. Gràcies. I què? Com va la feina? Anar tirant. On i això? Estem treballant al pis de la Núria i el Marcel, que hi van a viure. Els dono un cop de mà. Però la feina fatal, tu. Potser un dia hauràs de passar per casa. Les portes no s'ajusten i s'obren soles. Deuen estar descompensades. És el que passa quan vas de lloguer. Et trobes el que et trobes. Doncs com vulguis ja ho saps. Em fas un favor? Vaig a dintre un moment a endreçar unes caixes. Si entra algú em crides. Fes.
Hola. Hola. Que bé, arriba a casa i el sopar fet. Havíem de trucar al de les pizzas. M'he animat, però no m'hi he matat gaire, no et pensis, eh? Ja està bé. Una mica de pa amb embotit, perquè si hem d'anar mirant la pel·li és més còmode. Perfecte. M'ha trucat la Clara. Em diu que tornarà demà, no sé a quina hora. També has comprat cerveses? No n'hi havia. I com que he passat pel súper a comprar embotit, està bo, eh? Boníssim. Agafa una per tu, eh? He posat una mica de tot. Gràcies per venir-me a ajudar al matí. A l'institut encara no ens donen gaire feina. No pateixis, que no t'explotaré. Quina has agafat? Una de l'oest, però que passa a l'espai. Perfecte, així no haurem de pensar gaire. Avui he vist aquell amic teu. Qui? Aquell que va saludar l'altre dia al Peris, que anava a l'institut amb tu. Ah. És marica, ho sabies? Anava amb un altre noi. Quan els he vist borrejar-se. Què passa? No sé, és marica, ja s'ho farà. Què? Jo també ho soc. Què dius? Soc gai. Mira, si és una broma no em fa gràcia. No és cap broma. Ho soc. M'agraden els nois. Max, em sembla que no tens idea del que estàs dient, eh? Tu ets normal, com tothom, com jo. Normal? Quins collons. Tu has fet amb un tio, com el teu amic. Mira, no em diguis això, eh? Mira, t'ho torno a repetir. M'agraden els nois. Tu has fet amb ell? Deixa'm en pau. Com et penses que s'ho prendrà la teva mare?